Bueno, Nova Llum portem més de 20 anys en el sector, eh, bueno, actualment som 12 persones, i bueno, eh, els nostres inicis pues, bueno, era una empresa menuda, fem instal·lacions elèctriques i bueno, pues, en el temps se, se m'ha anat actualitzant, informant, eh, bueno, pues, fem instal·lació de domòtica, de fotovoltaica, i bueno, pues, a poc a poc anem, continuem mai en, en l'evolució i la formació constant per a poder millorar i poder atendre els clients de les seves necessitats. Doncs pues mira, els principals eh, retos que tenim ara mateix bueno, és eh, la falta de personal. N'hi ha fa falta personal que no està, no està format. Sí que és cert que bueno, el govern està donant un poc de menetxantes o el tema de FP i de més per a fomentar el la falta de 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 Schengenia y bueno, eh també hem aprofitat, ha en el món de, de les dones de bueno, d'agafar en este cas a Silvia, però anar manejant una miqueta tot això. Jo pense que ha segut un poc, es ve arrastranse de de la crisi anterior, que bueno, pues n hi havia molt de volum de construcció, també feia falta de personal, ni havia molta gent que es clavaixi i bueno, a raïz de la crisi, eh molta gent ha canviat de de i ha passat a tres oficis i ara pues, han quedat així una miqueta pensats en aquest aspecte. Bueno, fa falta pues, bueno, acabar de, de formar-se, com deia abans, i, i de manejar una miqueta més per a, per a poder continuar. Pense que és un camp on hi ha moltes possibilitats i, bueno, com això cada dia evoluciona tan ràpid, pues, bueno, inclús tecnològicament, eh, va cada volta més. Entonces ja no deixen de ser treballs tan pesats o tan de pujar les cales, això o l'altre. Bueno, jo crec que, que la joventut ahí té, té un, bon, un bon tros, no?, on, on pot uh, a dependre i pot formar-se i pot bueno, introduir-se dins d'aquest món laboral. Bueno, ha ja, tomòtica, com ha dit abans, o fotovoltaica i, i de més. Les diria que, que s'animaren a, a entrar en, en este món. Eh, crec que té moltes possibilitats i, i bueno, pues crec que són molt vàlides després de l'experiència que he tingut en Sílvia i, i tot el que, que hem estat fent en ella, o sea, m'he quedat super sorprès i crec que, que tenen un potencial brutal en aquest sector. Eh, evidentment, va cap al tema de, de les renovables i bueno, pues ahí sí que tenim un poc de... de que, bueno, acabar de... de de formar-se o acabar d'introduir-nos, però bueno, per tot això és un poc nou i cada volta va, va tan ràpid que bueno, que, és que està que constantment pues, bueno, actualitzant-te i, i formant-te. Pues porte a Nova Llum, porte eh, aproximadament uns dos mesos i el que faig és treballar a l'obra, eh, d'instal·lacions elèctriques. Ara mateixa estem en una obra nova i estem des de muntar el tubo, eh, cablejar, eh, muntar els mecanismes, eh, els quadres de protecció... Eh, pues, bueno, pues, eh, la veritat, tot el que comporta una instal·lació elèctrica. Eh, també tenim uns protocols d'actuació, els quals ja els tenim però estem millorant-los, i la meva feina és pues, un poc controlar aquests temps perquè, per exemple, si ara un company meu, jo tinc d'anar a una altra per lo que siga, un company meu ha de continuar la meva feina, la meva feina que pugui continuar-ho i saber tots per on anem, ¿vale? que, que, que treballem tots de la mateixa manera. Això són els protocols que estem fent. La meva motivació és que cada dia és un repte per a mi, la veritat. Eh, és un poquet complicat, però bueno, tinc uns companys fantàstics que m'estan ensenyant i estic aprenent molt d'ells i, i la veritat és que és un repte cada dia en tot el que fem. És tot nou per a mi, per tant, i és la meva motivació. Jo et puc parlar de la meva experiència. La veritat és que jo també m'he sorprès. Eh, sí que és veritat que tenim uns però de tipus no marcats ahí, molt marcats, en el qual és un sector molt d'homes, però tot el contrari. Jo m'he trobat en un companyerisme brutal, no he tingut cap problema, tot el contrari. Sí que és de que volien ajudar-me molt i jo no m'he deixat, eh? També t'ho dic. Perquè si no, també has de marcar un poquet el respecte, no? De dir, pues, bueno, sí, si sou dona, però jo també puc fer el mateix que vosaltres. O sigui sea que, fenomenal, no he tingut cap problema. Pues, jo les animaria, des de sobte, a la persona que, pues, com jo, que tingui una atracció per l'electricitat i més, que se preparen, que estudien, perquè hi ha molta demanda, moltíssima demanda i moltes oportunitats. I que no sols és l'electricitat, o sigui, el pujar-te una, una escala, posar cable i tal. Dins del sector hi ha un, un abanico de possibilitats increïble, com pot ser la domòtica, les energies renovables, eh, poden dedicar-se a un munt de coses. Jo us animaria que si realment en algun d'aquests sectors eh, tenen curiositat i tal, que se formaren perquè des de llavors hi ha moltes oportunitats de treball. Per suport les dones, Ahí no t'he de dir molt més les dones perquè eh, respecte al, al, a la resta la veritat és que jo m'he sorprès molt i estic molt a gust. Pues jo crec que el sector està en plena auge, eh, també he donat la fotovoltaica, les energies renovables, eh, el sector ha avançat un munt i, i hi ha molt de manica de possibilitats dins del sector. Per lo tant, eh, continuarà donant molt de treball a moltes persones.